Bon dia. Gràcies a totes les que heu vingut per estar aquí, sobretot a les nombroses periodistes de molts mitjans que hi ha, perquè està clar que és un tema que interessa molt a la premsa generalista. I res, llegirem la nota de premsa que vam fer per difondre les jornades. I diu així. Diu, aquest mes de juliol commemorem el 90 aniversari de la Revolució Social de 1936. Per aquest motiu hem organitzat unes jornades amb actes a diferents espais de Barcelona per recordar i celebrar aquesta efemèride tan important. El 19 de juliol de 1936, la població de Barcelona va sortir al carrer per fer front al cop d'estat feixista iniciat pel general Franco. Després de 2 dies de forts combats al centre de la ciutat, la població barcelonina, organitzada principalment al voltant de la central anarcosindicalista CNT, va derrotar els militars sublevats i va impulsar una profunda revolució social que va instaurar un nou règim econòmic, polític i social, amb col·lectivitzacions de fàbriques, camps i serveis, i amb l'impuls d'unes polítiques socials molt avançades per la seva època, en matèries com l'educació o les llibertats de les dones, per exemple. A més, van organitzar columnes milicianes que van sortir cap a Aragó i d'altres llocs, la més coneguda de les quals va ser la columna d'Urruti. Aquest exèrcit popular sense generals ni normes autoritàries va alliberar les terres per on va passar, afavorint la col·lectivització de conreus i municipis. Hola, em sentiu ara? Primer de tot, benvingudes totes en aquestes jornades del 90 aniversari de la Revolució Social, que ara presentem a les jornades centrals del 10 al 20 de juliol i que tindrem un munt d'activitats i que espero que podrem gaudir totes. Tot això que ha explicat el nostre company Ro i molt més va ser la Revolució Social del 36, de caire eminentment llibertari, que ara volem recordar i commemorar amb aquestes jornades. Va ser la revolució obrera més important, més gran ocorreguda mai a tota la història. Per això és tan important celebrar avui aquesta efemèride. L'objectiu de les jornades és fer present la pervivència de la revolució social en la realitat d'avui en dia, com a eina de transformació social. En el moment actual, en un context general de repressió de drets, augment preocupant del racisme i el feixisme, el capitalisme salvatge i l'estat de guerra permanent, és més necessària que mai la recuperació de l'organització de les bases i la lluita per una autèntica transformació social. A l'organització de les jornades hi hem participat moltes entitats i col·lectius anarquistes de tot Catalunya, com el sindicat CGT i CNT, la Fundació Salvador Seguí, o l'Ateneu Enciclopèdic Popular, o l'Àgora Juan Andrés Benítez, entre molts d'altres. Les jornades inclouen tota mena d'actes que es fan al llarg de tot l'any i que es concentren amb els actes centrals del 10 al 21 de juliol. Entre les moltes activitats que es faran durant aquestes jornades centrals destaquen la xerrada el divendres 17 de juliol a les 18 hores a Can Batlló sobre els fets del 19 de juliol del 36, que comptarà amb la presència dels prestigiosos historiadors o historiadora Dolors Marín i Just Casas i l'escriptor Carlos Taibo. I la ruta històrica del diumenge 19 de juliol, que començarà a les 11 hores a la plaça de la Vella Dorita i recorrerà els espais més emblemàtics de la Revolució del 36, com les barricades del Paral·lel o les Rambles, la Via d'Urruti, Via Laietana, o les Drassanes, amb explicacions històriques a cada lloc. I ara, a part d'agrair-vos que estigueu aquí, com deia el Ru, la massiva presència de la premsa generalista, l'objectiu en el qual ens vam trobar les persones que vam pensar que havíem de celebrar aquest 90 aniversari, fa un any, entre altres llocs, a l'ofensiva contra l'oblit i
altres llocs alternatius com el concert dels Cras, no? Que s'ha dit així en petit comitè, però bueno, són espais culturals i polítics distints que fan una mica, donen aquestes pinzellades, no? De la diversitat dels anarquismes. Llavors, el 90 aniversari de Revolució també pretén ser un espai de trobada, un espai de confluència on els anarquismes ens trobem. I una cosa importantíssima és que volíem connectar aquesta celebració que parla de la història, que parla del passat, amb el present actual i donar a la joventut, és a dir, als nostres fills o nets inclús, la possibilitat de conèixer un procés revolucionari que durant molts anys a la història s'ha amagat. Durant molts anys a la història se'ns ha ens l'han furtat. No? I d'alguna forma, això ho va dir la Federica Montseny l'any 77, amb el famós míting de Montjuïc, que la revolució del 36 va ser l'única revolució que va portar l'autogestió a la realitat. Salut i anarquia. Teniu preguntes? Ah, vale. Si ens aixequem així de sobte... Micro. No. No, està parat. No, està parat. Sí, ara sí. Ha dit, no sé, em sembla que se l'acompanya, que ha dit que con la llei en la lluita del 39, que per això el 39 va ser molt enrere, aquesta lluita, però bueno, el 39 ha sigut la part forta, con la llei al moment actual, no? La meva pregunta és, en el moment actual, quan lluitem, el anarquismo trae en compte les diferents lluites socials i lluites de col·lectius. Per exemple, i vull a mi llibre El col·lectiu trans. I tant, companya. Aquí estem totes representades en tota la nostra diversitat. De fet, si vols, t'explico que hi ha un congrés en què tenim grups i temes a treballar i estem totes representades. De fet, el que ens plantegem, sobretot com a objectiu en aquestes jornades, no és per què som nosaltres anarquistes, no? Sinó per què no ho ets tu. Per què no participes tu dels moviments socials? Per què no t'impliques tu? Llavors, l'anarquisme avui en dia està a tot arreu. Llavors, tenim dins de les jornades moltíssims col·lectius. Crec que és molt important que com a mínim els puguis escoltar i te'ls vaig anomenar. Mira, hi ha una diversitat molt extensa de mirades transversals avui en dia que actuen des de l'anarcosindicalisme o l'anarcofeminisme, també les economies del cooperativisme i les col·lectivitzacions, l'alliberament animal i antiespecisme, l'ecologisme, el pacifisme, les pedagogies llibertàries, la diversitat sexoafectiva, l'anticolonialisme, l'antifeixisme, l'antiracisme, la contrainformació, entre altres moviments que podràs trobar, com veuràs al programa de les jornades, sobretot, i volem arribar a un consens i a lluita comuna sempre en pro d'aquesta transformació social revolucionària integral que fa que nosaltres proposem realment des de les bases la transformació cap a un món nou. Si pots participar al Congrés, crec que trobaràs aquesta representació que has exposat. Una cosa que no ha sigut una crítica, Ja. La meva pregunta no ha sigut una crítica, simplement ha sigut una pregunta. Gràcies. No te lo primis com una crítica, per Dios. I ja està, gràcies. La música. Més preguntes?
Si us em porto la guitarra i faig la versió en català, home. Canta la capela. Juanito, posa un poco, va, que os hago una foto. Posa un poses? poco, que os hago una foto. El puño, a mí es que me gusta más este. Canta un poco de Gilberto. A mí me gusta más este, lo del puño está bien. Los dos mejor. Cantaros algo a capela, los tres. A ver, que no son bonitos. A ver. El que sube al escenario canta, Recordeu, espera, un momento. Espera, que tengo... Os puedo poner una cosa, si queréis. Esto, la improvisación. Bueno, abans d'acabar podem recordar que aquesta tarda a les 6 de la tarda al Centre Social de Sants, al carrer Olzinelles, hi haurà l'acte de presentació de les jornades on les companyes organitzadores ens explicaran una mica tot el que es farà durant les jornades. I també aprofitem per dir que hem fet uns bons de les jornades per recollir fons per poder organitzar les jornades que són autogestionades, així que convidem a totes i a tots a comprar aquests bons per fer l'aportació econòmica per tirar les jornades endavant. Gràcies, visca la revolució, salut i anarquia. Com que heu dit que volia una versió a capella de les dedicades en català, us la vaig a fer. Así que enchufa la máquina. Si no me filma, no la canto. Estás ahí. Aquí. Juanito, mira aquí. Mira aquí. Negres tempestes agiten els aires, núvols sinistres enceguen l'esguard, encara que ens esperi l'amor més cruenta, contra l'adversari haurem de lluitar. L'única riquesa és la llibertat i cal defensar-la amb coratge i fe. Alta la bandera revolucionària que sent repòs ens mena el triomf del nostre anhel. Alta la bandera revolucionària que sent repòs ens mena el triomf del nostre anhel. Dempeus tot el poble, tots a la lluita, esfondrem amb fúria la reacció. A les barricades, per la victòria de la Confederació. A les barricades, per la victòria